Hola, bona tarda. Soc la Deura Gutiérrez i a continuació us faré la presentació del que ha estat el meu treball final de carrera. La meva tutora es diu Maria Jaime i el treball es basa sobre el desenvolupament d'habilitats emocionals en infants d'espectre autista. Primerament, he volgut introduir una miqueta el que és aquest trastorn i el motiu del treball final de grau, no? El trastorn d'espectre autista es caracteritza bàsicament per una alteració molt important a nivell emocional, a nivell comunicatiu, i s'acompanya de comportaments i interessos molt restringits amb els nens. Presenten així mateix greus dificultats a l'hora de mostrar empatia amb la gent, no? De posar-se en la pell de l'altre, no? O de simplement poder saber, no? Si, per exemple, la mama està malament i els és difícil comprendre, vale? Els altres, i reconèixer, no? Les emocions dels altres, i li costa les seves, les altres encara més. En realitat, la presència del trastorn no sorgeix fins als 8-9 mesos, segons Rivière. És per això que s'aconsella fins als, quan els nens fan 3 anys, començar a fer intervenció ja. Sobre els 3 anys ja es comença a fer intervenció amb aquests nens. He volgut incorporar la frase de Fried, on diu que als nens amb espectre autista els és molt difícil distingir entre el que hi ha a l'interior de la seva ment i el que hi ha a l'interior dels altres. No només la seva ment, sinó comprendre els altres. Vale? Així com a nosaltres ens sembla molt fàcil, el seu món emocional és realment, els és molt complicat. El motiu del treball final de grau? El món de les emocions és fascinant i jo penso que m'he decantat molt perquè he vist molts casos amb aquests nens i penso que els hi fa moltíssima falta tractar a nivell individual el que són el tema de les emocions, no? I presenten tants problemes en aquest àmbit que m'ha fet reflexionar molt sobre com s'adaptaran al món aquests nens, no? Bueno, més endavant explico una miqueta la franja d'edat d'aquests nens on jo m'he basat, on penso que comencen a sentir ja problemes. Bé, la intervenció temprana amb aquests nens millora considerablement la qualitat de vida dels nens. És a dir, no és el mateix començar a tractar un nen que té 4 o 5 anys a un nen que no s'ha tractat mai amb 9 o 10 anys. Què suposa una intervenció temprana d'aquest nen quan el diagnostiquen de TEA? Doncs millora les habilitats comunicatives, el poder comunicar-se amb la gent, el poder dir bon dia, el poder mirar la cara, el poder dir gràcies. Els és molt difícil amb ells. La socialització amb l'entorn també, no? El poder comunicar-se, no? No només parlar, sinó poder adaptar-se al medi. I a nivell cognitiu també. A nivell cognitiu també els hi fa molt bé. Bé, les característiques principals del trastorn en relació amb l'estat emocional dels nens, vale? Són bàsicament la dificultat que tenen per identificar i descriure els sentiments, tal com he comentat anteriorment, els processos imaginatius restringits, són zero flexibles, són molt rígids, sempre ha de ser tot igual. Com hi hagi una cosa que es canvia de lloc, ja els hi molesta. I l'estil cognitiu orientat a aspectes externs. Vale? És una característica bàsica principal d'aquests nens. Una miqueta el context. No? Doncs, bàsicament es treballa la teràpia cognitiu-conductual, vale? Que és la que fa més bé per aquest tipus de trastorn, no? Ja que, bueno, he ficat aquí una miqueta, ensenya una sèrie de tècniques i estratègies que estan científicament comprovades i que fa que els nens enfrontin el seu problema emocional, no? I fa que això els ensenyi nous comportaments i noves habilitats, vale? Que és la que utilitzem, jo estic en un centre col·laborant i utilitzem, aquí bàsicament hem servit la tècnica ABA, no? Que ensenyem una miqueta reforç positiu a través de l'extinció i del reforç positiu. El problema dels TEA. Principalment els nens amb autisme mostren un aïllament absolut del món real. No? No, és com si estan allà, però en realitat ells estan al seu món i poden estar tota l'hora sense contestar-te
I llavors això hem de fer que aquests nens interaccionin, no?, amb el medi. Llavors he ficat aquí una miqueta l'àrea social i l'àrea emocional. No? A nivell social, aquests nens refusen molt el contacte físic, les veus, la mirada. No? A nivell tàctil també els molesta molt. Un gran so. Per això nosaltres hem prioritzat una miqueta. Bueno, jo he basat en un programa informàtic que els cridi més l'atenció amb sons, amb soroll. Després tenen a nivell social manca d'eines comunicatives i solen ser nens que al ser diferents estan rebutjats pels altres. A nivell emocional, dèficit de la percepció de les emocions, ja que no són capaços de comprendre els mons mentals dels altres. Els objectius principals del treball final de grau. Proporcionar una gestió emocional que els permeti als nens controlar el seu entorn immediat i desenvolupar certes conductes de relació social fora de casa, del context, no? Que puguin adaptar-se una miqueta més de flexibilitat. No? L'objectiu principal és que puguin reconèixer l'altre com es sent, no? Com es sent la mama, com es sent aquest nen quan t'has enfadat amb ell, ficar-se una miqueta amb el lloc de l'altre. El propòsit de la intervenció, buscar una millora de les habilitats socials i emocionals, proporcionar estratègies per desenvolupar competències comunicatives, que puguin ells mateixos ser més autònoms, realització de l'avaluació a través... La realització del disseny es fa a través d'un equip multidisciplinar format per el psicòleg, el psiquiatre infantil i la logopeda. El psicòleg és qui fa la teràpia individual i grupal. El psiquiatre infantil estarà una miqueta supervisant a nivell mental com es troba el nen durant tot el procés i la logopeda farà unes tres sessions, vale? Pels temes de problemàtiques que tenen de la parla també. També bueno, està la psicòleg i psicopedagoga que fan les sessions grupals també. També hi hauria la psicopedagoga. El disseny interventiu. Bé, comencem per un programa individual i acabem per un programa grupal. L'individual és més que res per començar fent vincle, treballem amb el nen a nivell individual durant al llarg de 15 sessions, de les quals seran uns 45 minuts setmanals, cada setmana, i tres de les sessions es faran amb la logopeda pels problemes del llenguatge. No? Es començarà amb un programa informàtic, no? Una miqueta que traigui més el que és la motivació del nen, i es seguiran complimentant les fitxes també a nivell individual al llarg de la teràpia. Més endavant, un cop finalitzada i apreses les habilitats emocionals, es farà la teràpia grupal, on hi haurà un grup control i el grup experimental que amb tot el que han après se suposa que han de fer situacions, no? Més que res es treballen les habilitats socials. Els participants, bàsicament, he escollit nens, vale? Entre 7 i 9 anys, perquè sí que, bueno, n'hi ha molts més nens, predominància de nens amb nenes, però si agafo molts nens, si agafo nens i nenes, els resultats poden variar una miqueta, aleshores he preferit agafar només nens. Llavors es composa 30 nens, 15 són diagnosticats amb TEA i 15 normals. Els 15 només faran la teràpia grupal per al tema de les habilitats socials, perquè aquests nens no els hi fa falta, aleshores, el que farem és interaccionar amb ells. L'edat compresa, com he comentat, és entre 7 i 9 anys i tots són nens escolaritats en escoles ordinàries i públiques. Els instruments utilitzats. Vam passar, en un principi, a nivell cognitiu global, el WISC, que és l'escala d'intel·ligència de Wechsler, vale? Ofereix una mica d'informació sobre la capacitat intel·lectual. Més o menys és una hora, vale? Que jo l'he passat diverses vegades, és una hora, i el que avaluem és la comprensió verbal, no? I al final de tot es fan unes puntuacions escalars i es mira el coeficient intel·lectual. I bàsicament es fa la comprensió verbal, el renomament perceptiu, la memòria de treball i la velocitat de processament. I mirem en quin rang està el nen. Passem a l'ADIR i a l'ADOS, que són instruments específics i útils per als TEA. No? El primer, més o menys, es pot passar a partir dels 2 anys i hi ha uns 93 ítems. I el segon, a l'A2, dura unes 2 horetes també. I una miqueta menys, una hora i mitja o alguna cosa així també. I s'administra també a nivell individual. Vale? I el que s'observa és
a través del vídeo observem com juga, no? Per això he ficat aquesta imatge, perquè el nen, mentre està jugant, nosaltres estem gravant i després fem d'observadors, no? Com ha interactuat aquest nen, el seu comportament, les seves respostes emocionals, davant de diferents proves que nosaltres els hi vam donant. Vale, procediment metodològic. Les sessions individuals comencen amb el programa informàtic i segueixen amb fitxes emocionals que treballaran bàsicament els sentiments bàsics, que són l'alegria, l'enuig, la sorpresa i la tristesa. L'objectiu del programa és que el nen durant tot el llarg del procés estigui orientat i pugui identificar les emocions bàsiques, no? Hi haurà una sèrie de nivells, que són 5, i aquí els he volgut ficar una miqueta perquè al principi començarem a treballar la identificació d'emocions bàsiques a través del dibuix. El segon nivell, un cop adquirit això, se suposa que començarem a treballar a través de fotografies reals. Penseu que tot això està adaptat al nen, és a dir, que si un nen pot tenir un coeficient intel·lectual més baix i necessita tirar per un altre cantó, el programa s'adapta, no és rígid, sinó que és flexible. El tercer nivell, a través de situacions quotidianes que puguin succeir a casa. El quart nivell, hi ha emocions bàsiques, no? Però a partir de dibuixos de nens, vale? De dibuixos que hagin dibuixat els nens, surt el programa, això. I el cinquè nivell, emocions bàsiques a partir de situacions i creences, hi ha un nivell molt més elevat. Un cop fet això, es treballaran les fitxes. Vale, bueno, això és un exemple del que seria, doncs, per exemple, una fitxa de l'ordinador. No? Doncs, content, trist, enfadat i espantat. I aquí al costat, com te sents quan t'abracen, et fan això, és el teu cumple, no? Doncs, quina cara ficaries ells amb el ditet? Han de ficar, és bastant lúdic. Bé, seguim amb les sessions individuals, com he comentat anteriorment, es comencen a treballar les fitxes. I permet adquirir una miqueta, plasmar el treball fet, no? Doncs, per exemple, descriu una situació teva d'alegria, amb quant t'has sentit alegre? I fes la cara d'alegre, no? Quant t'has sentit enfadat? Doncs quan el meu germà s'ha enfadat amb mi, enfadat. I una miqueta, a veure què és el que han après al llarg del programa. I les sessions grupals, consolidem els aprenentatges amb nens control, no? I es treballen, bàsicament, com he comentat, les habilitats socials. És un enfocament psicoeducatiu i conductual totalment, no? Es fan situacions, no? Doncs ara parla el Marc i l'altre, doncs, no, ara estava jo, no, carinyo, ara està el Marc, perquè comença ell, no?, una miqueta, a veure com interaccionen amb el medi, les situacions. Els resultats obtinguts al disseny ens indiquen que les tècniques són efectives. Jo he estat en un centre treballant, això ho he fet jo, però jo he vist moltes coses i he pogut observar com a través de diversos un programa o es treballa i el nen a la sessió següent sap identificar molt millor una emoció, no? Més fàcil, però sempre a través de vídeos i algun programet. Bueno, bàsicament els nens acaben reconeixent les emocions bàsiques, acaben gestionant millor a nivell emocional, comencen a resoldre conflictes i a nivell d'expressió emocional, a l'estiu expressiu, també perquè tot això es va mirar a través d'una entrevista i observació, no? A veure, a nivell emocional, a nivell expressiu, no? Que els nens és com que et diuen hola i somriuen més, vale? Conclusions, bueno, conclusions, he volgut ficar una miqueta de conclusions dels participants. El disseny, si ha estat pertinent o no, i els resultats, no? Els participants demostren com ha portat beneficis perquè han acabat reconeixent les emocions i interaccionant millor amb el medi, no tan aïllats. El nivell del disseny és pertinent, ja que respon a les necessitats dels objectius plantejats a l'inici, i els resultats són proporcionals aleshores amb els medis i recursos que hem utilitzat, no? Amb el programa, amb les fitxes, amb el grup d'habilitats, de manera que hem aconseguit influir de manera favorable en la vida socioemocional i els resultats han estat aleshores eficaços pels objectius plantejats. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat i l'he fet amb molt de gust i penso que és un tema superinteressant. Gràcies.